dins les onades. Una història temporal, perquè el temps del rellotge no existeix i l'altre, l'etern, el que cap en un segon dels convencionals, aquest és el temps que vivim de debò i on sempre ha viscut la Júlia. Assegudeta sobre la tovallola de platja, embadalida davant la mar, amb els seus ullets de nina de mesos, Júlia havia parat de plorar. De 4 grapes va acostar-se fins a la vora de la mar, llepà l'aigua i somrigué, la reconeixia, tenia el mateix gust que les seves llàgrimes. Era un flirteig. Primer la mar s'insinuava a llepades breus. Després ella hi accedia i es donava tota. Es lliurava a la mar en el seu capbussar-se. De nou, la soledat ja li anava bé. Un nou amor esperava la Júlia, el seu segon amor, ara sí, un mariner. El desencís s'espolsa com aquell que es treu la sorreta de la platja després d'un bany, però amb ferides obertes és fàcil que una o altra pedreta resti dins. Júlia, no hi és a l'espigó. Entra al penyol, en surt. Júlia! S'atura la barcassa. Júlia! Corre entre els amarratges. Sent com ell la crida. El vent li porta el seu nom. Júlia! Entrada la nit, es llença a l'aigua. Només ella i l'estela de la lluna sobre el mar. Un mar sense estels. Neda a poc entorn al far. Descansa quan plora. Neda una mica més quan s'asserena. Ell era dins la mar quan el xiulet del tren li digué adéu. Ho sabia, no calien les paraules.